Jordi el pescador. Avui és el dia. Avui és un dia molt important per en Jordi. És el seu aniversari i els seus pares li han regalat una canya de pescar. Papà, quan anirem al riu? Demà el dissabte al matí anirem. L'endemà es va despertar molt aviat, cap a les 7. Ja estava preparat, ben vestit i content. Anem! Els peixos estan adormits. Adéu, mama. Prepara la paella pel nostre peix. Fa un pet a la mare i marxem cap al riu. Quan arribem al riu, busquem un lloc per preparar la canya i llançar-la amb forces. Ara esperem amb paciència. Papà, he pescat un peix, papà, he pescat, mira. Quan treu la canya de l'aigua era una llauna rovellada. Quina llàstima. Papà, he pescat un peix, ara sí, ha de ser un ben gros. I quan treu la canya de l'aigua era una sabata rovellada. Quina llàstima. Paciència, li diu el pare. On són els peixos? On han anat? Gairebé era l'hora de tornar a casa i el cistell estava buit. En Jordi estava sorprès i de sobte... Papà, han picat, ara sí, ara és un peix. Quan treu de l'aigua era un peix. Aquest és el peix. Ja tinc el meu peix, el primer. És un peix preciós, una truita de 4 quilos. Gairebé no cap al cistell. Amb quina il·lusió va tornar en Jordi a casa. Havia aconseguit la seva primera truita, un dia que no oblidarà mai. Hola, brother.